Mi sogni Evalino Ules, fa pas gaire travagliavi per Macarel. Confit de guide naturalmente, perché allo stallo a balisen de guides e de confit ne fo. E ne fo perché la mi forzo e los amics també. Dunque là sense cap d'esitació. Mais dinaqui pardi, mais crezi que bon, hi haurà causes que van canviar après paus de Chino, mais le problème és que som encara força dependents de tot ce que és fargat en Chino e que som pas encara prestes de fa causes aicí. Ligats de tot viais, sols podem pas fa que qüestionar. Crezi de badigueri de tot sun que avançarem a massa e ligats. Alors, fan tous, ce que vos voli dire és que c'est l'avenir del país. És un país biel, mais és un país que ha una història, que ha una llengua, que ha una cultura e ha ben causes de portar al món de demà. Donc, comptam sus vosaltres per justament portar aquell missatge. Soy un pau esmoguda perquè és ce que crezi prigondament que nostres valors occitanos són de valors d'avenir. Aquí, Merci. avec plaisir.